Hola, avui us vinc a parlar del que anomenem una teràpia en fisioteràpia, que és la punció seca. La punció seca és un tipus de teràpia que es realitza amb agulles, és una teràpia invasiva dintre de la fisioteràpia, amb l'objectiu d'eliminar els punts gatells miofacials que comúment tots coneixem com a contractures musculars, el que vindria a ser aquests punts dolorosos o aquests nòduls que es generen a la nostra musculatura. Bé, per entendre una miqueta com funciona aquesta tècnica, cal que ens centrem en entendre com funciona aquesta contractura muscular. La musculatura està composta per una sèrie de fibres musculars i aquestes fibres, a vegades, poden generar nòduls que són aglomeracions de les mateixes, com aquesta boleta que ens notem, que seria com la contractura. Parlat d'una manera així que ho entenem tot. Aquesta fibra muscular, aquest nòdul que es genera, pot generar dolor, a part d'algun altre tipus de simptomatologia, un dolor referit, i és el que anomenem com a punt gatell miofacial. Llavors, la manera de tractar aquest punt gatell és a través d'una agulla, són agulles molt finetes, la introduïm dintre de la musculatura i anomenem el que es fa una punció seca, en el que busques arribar a aquesta zona del nòdul, que és on hi ha la resposta de la placa motora, que és la resposta on la neurona envia l'estímul a la musculatura, i destrueixes aquesta interacció perquè està comprovat que el cos, a la vegada, genera noves vies de regeneració del propi teixit muscular. És un tipus de teràpia molesta, però està molt indicada en casos d'un dolor molt marcat o aquest dolor referit que notem normalment. El més habitual seria el típic dolor cervical que se'ns puja al cap, que ens va cap a l'ull, això seria el dolor referit. Doncs això extrapolat a tota la musculatura del nostre cos. Actualment s'utilitza molt, sobretot en esportistes, perquè és un tipus de teràpia més aviat dolorosa, però es pot utilitzar el podem fer servir amb tot el públic que vulguem. Cal dir que sí que és veritat que és una teràpia dolorosa, però és molt efectiva i el moment de dolor, el pic de dolor, en si dura entre 30 i 40 segons, no ha de ser gaire desagradable. I després tots els avantatges que aconseguim després de la punció són sumatoris. Hi ha més nutrients en el teixit, relaxem la zona tractada i ajudem a la capacitació del múscul de tornar a funcionar d'una manera correcta.